Nadal tornem a ser aquí, a Riudaura. La música no para durant l'any. Aquí han passat diferents activitats que s'hi fan. Recordem blues, recordem d'aquí estan... Veig una estrella, correcte. I ara és el moment de presentar la segona edició del Festival Emergent. En parlem amb en Carlos Forner, que tal com estàs? Hola, Mònica. I amb l'Arnau Noguer, altrament dit Nugget. A partir d'ara et diem Nugget, eh? Estupendo. Segona edició, què podem dir de la primera? Quina valoració en feu? La primera és una experiència, va ser la primera, com tot en esta vida, sempre és un coneiximent, i va ser molt grata. Va anar molt bé, vam aconseguir trobar grups nous, suposo que a molts com a Nugget els ha valgut per experiència, de contra ell, i nosaltres pues, ens va valdre per a fer poble. Era la finalitat també una mica... Que eren els objectius, eh? Els dos objectius era promoure aquesta música que comença. En el poble ja hi havia un grup, el Mortal Weapon, som un poble amb molts músics, de fet varen vindre dos que eren de casa també, i al mateix temps pues, això, de tindre un lloc de trobada. Perquè el festival es diu Emergent, sí. Perquè diguem que la filosofia del festival és promoure o donar sí. oportunitat als grups que comencen. Eh? Es diu Emergent i la idea és aquesta, perquè com deia, el primer grup que vaig tindre en ment de ficar era el Don Quixot, 19 anys o 17 tenien, la majoria, un 15. El Mort d'Avui pues, també, estaven tots per baix de 15, eren grups que estaven començant. No van ser els únics, van començar a estirar el fil, vas trobar grups que estaven començant, però també eren de menys de 25, la majoria, i va anar bé. Lo curiós ha sigut enguany, que clar, vaig contactar amb un grup que va vindre, de Banyoles, Eli Rodríguez, preguntant-li per grups emergents. Ells van acabar tan contents de la primera experiència que s'havien pràcticament autoconvidat. Vaig per WhatsApp i la confusió, i clar, ja no els vaig poder dir que no. Clar. Llavors, aquest és un grup que ja no és emergent, ja ha tocat en Fires de Girona, però clar, no podia dir-los que no, aquesta confusió i l'alegria que tenien de que jo s'havia tocat. I després vaig fer el mateix amb Cabra Boja i va passar algo semblant. Sí. Home, no som emergents, però tenim un disc nou, si no tal... O sea, al final dels 8 grups que vindran, n'hi hauran dos que repetiran. Per aquestes circumstàncies, que han vingut molt bé, la veritat. I estem molt contents amb ells, i per suposar que... I tant. Benvinguts. Nugget, tu vas actuar l'any passat, aquest any hi tornes. Sí. Com va ser aquella experiència? Doncs molt bé. O sigui, com a grup, això que ens estàvem, estàvem començant, doncs el que més costa és trobar els llocs on tocar, sobretot això, sortint. Així que va estar molt bé en aquest sentit. A més, el tracte és superbé i és un lloc que se li pot treure molt de profit, perquè... És un bon escenari, bueno, és un lloc que s'hi pot fer pinya molt bé. I està guai, sí, sí. Tu, com a persona jove, com a músic, coneixes força bé, suposo, ara mateix el sector de grups joves emergents aquí a la Garrotxa. Quina radiografia en pots fer? Que te'ls nombri? O no, que no, vull dir, si n'hi ha molts, pocs, bueno, quins perfils, quins estils musicals... Entenc, jo... Bueno, sobretot coneixo grups de rock, bueno, com pot ser Santa Mandra, que bueno, ja tenen com molt de... ja ho tenen molt fet tot, però... Bueno, jo toco, per exemple, en Requiem, que és un grup de metal, que just està sortint, també amb Cabra Boja, amb integrants de Camprodon, i també hi ha molta escena de rap i de música urbana aquí, amb en Fuera d'Ici, amb en Jupiter, en Pule, que està fent trap, vull dir... S'hi està formant una escena bona de persones variada, joves. Variada, com a sí, mínim. Exacte, exacte. Sí, sí. Carlos, com fas la tria dels grups que vindran? La tria, conforme he dit abans, és estirar el fil. I sempre se te queda algú fora. Però hi ha, diguem, hi ha uns paràmetres que dius, ep, això... Música qualsevol tipus, no hi ha ninguna porta tancada, i sobretot intenta que siguin grups que estiguin començant o vulguin donar-se a conèixer, que encara no tinguin. L'edat no és un problema, però si puc elegir gent que siga menors o que tinguin una edat més... Tot i que pots ser emergent sí, sí. i tenir... posar-t'hi als 50 o als 60, per no? Suposar, vindrà un grup que es diu Brega, que és d'aquí d'Olot, que també que són més de 30, però també estan començant, són un grup que encara no tenen un rodatge i també és un lloc en el que poden donar a conèixer i tindre una experiència. Sobretot perquè l'Ajuntament es fa càrrec del tècnic de so, les barres també
se fan càrrec les associacions, les barragassos, la comissió de festes, jo m'encarrego de la coordinació... Clar, això a un grup petit li costa. I tindre un lloc, conforme diu el Nugget, on poder donar-te a conèixer, que t'ho donen tot fet, que arribes allà i tinguis que estar concentrat en tocar, també. Et faig una petita entrevista, també, que és alguna cosa que algun dia trauré així per a omplir els reig i tal. Em preguntes tipus Broncano, vaig anar un trencar el gel, començar una mica així. Bé. I enguany, la veritat, venen grups de Barcelona, bé, ja es van... Ara els explicarem, ara els explicarem, pas a pas. Una de les particularitats d'aquest festival emergent és que se celebra, de fet, en 4 mesos. La primera actuació serà el 22 de març, la següent serà a l'abril, ara ho explicarem, la següent al maig i l'última al juny. Sempre a la mateixa hora, que és a les 8 del vespre, sempre al mateix lloc, al centre cívic, i sempre 2 actuacions per dia. Ara sí. Aviam, Carlos, explica'm les primeres del dia 22 de març. Sí, el primer grup que vindrà serà demà, vale? De Barna, és un unipersonal. Vindrà Meli Rodríguez, que és el grup aquest de Banyoles que comentava abans, que hi ha hagut la confusió. Després passem a final d'abril, venen Micos i Coales. Però fem una mica de... perquè si algú ens està veient... El tipus de música... Sí, ja sé que és molt difícil posar una etiqueta, però... Més o menys, a ells no els agrada mai, però més o menys jo també estic... Perquè el públic més o menys sàpiga què s'hi pot trobar. Per exemple, el demà és més electrònica. I es diuen demà, eh? Sí, demà. No és que vinguin demà, no, no. No se'n vagi ningú demà. Venen el 22 de març. I Eli Rodríguez, que és el grup de Banyoles que repeteix, aquest és tipus la movida madrilenya, vale? Com els Hombres G i tot allò, de fer canten en castellà. La movida madrilenya, 40 anys després, sí, però ho fan molt bé. I tenen lletra pròpia, no fan versions, tenen un caràcter molt divertit a sobre l'escenari, la veritat que estan bé. Després, el 26 d'abril, aquí venen Micos i Coales, vale, que també és unipersonal, és un noi només, també música electrònica. Micos i Coales. Micos i Coales. Sí, també sembla que hagi d'haver-hi molta gent, no? Sí. Jo li vaig preguntar 2 cops. Sí, però ben sol? Sí, sí. Però tu sol? Sí, sí, jo m'ho faig tot, tal, un tio d'aquells que és molt entrempat. I jo, vale, va, vinga, ja veurem. Jo m'he ficat en l'Instagram d'ell, he escoltat, i la veritat que té gràcia, home. I després sí que ve un grup més gran, que és de Jazz Band, que aquest penso que també tindrà molta tirada, el veig molt professional. Ja veus el taranà també de cadascun, no? D'allò. Ja passaríem al 24 de maig. Aquí venen 2 grups locals. Un és Requiem, que és el que toca el Nugget. Que seria la part més metal que deies que... Sí. Exacte. És música, sobretot, que a nivell tècnic, bastant potent. I això sí, com metal i covers de metal, exacte. De quines versions? De què feu de covers? Fem covers de Porcupine Tree, de... Collons. Ho tinc, eh? Tranquil, que estem a la tele, no hi ha pressió. Fem-ho diferent, quins són els vostres referents per fer metal ara? Sí, és, sobretot referents de metal progressiu. És això, Porcupine Tree, Dream Theater, aquests tipus de grups, saps? Sí, sí. Com música complicada i metal progressiu. No, sí, no et preguntaré l'edat que tens, però entenc que en deus tenir menys de 25. En tinc 22, sí. Va, mira, ja... El deixem venir, no? No, ho dic perquè és curiós que els vostres referents musicals no siguin els, diguem, els que poder són els de la vostra època, sinó que... Poder heu anat una mica a buscar altres referents, eh? Això és, sí. Trobo que és molt important i molt enriquidor. Vale, Requiem, es diu el teu grup. Sí, Requiem. Què més, Carlos? Què més? Brega conforme dia, és un grup d'aquí que són de més de 30. També el 24 de maig, sí, venen, com sempre venen 2, amb ells venen en Brega. I... Què fan? Fan rock. Per tant serà una... Sí. Un vespre... Sí, potent. I l'últim, el 7 de maig, que aquest no cau a final de mes. No, 7 de juny. Perdó, 7 de juny. Que no cau a final de mes perquè és Sant Joan, el 24, llavors ho hem ficat a principi de mes. Sempre hem ficat una continuïtat així. I aquí venen un grup que no és que emergent, és que s'estrenarà allí, que es diu Van Roentes. ¿Vale? Van Roentes. Són gent jove, se nota. No, però està bé perquè t'ho he fet repetir, per tant aquí tenen ja ganxo. Ja ganxo, ja.
abans tenien dubtes i decidien, volien dir-se pa calenta. Que tenia la doble versió aquella, no? I al final me canviaren a l'últim moment, bueno, digueu-me quin nom voleu, va. I, clar, i van rentes. I ve Cabra Boja, que també de tal, i tancarem aquí. I la veritat que enguany jo penso que n'hi ha un bon cartell. I tant, i és una bona cantera, sí. Amb estils molt diferents. Eh? Sí, sí. Què ha de fer la gent si vol venir a veure-us tocar? Si volen vindre amb bus, està lo del Clic, que en un euro i poc pots estar allà. Arribes a les 7:30, o sigui, no hi ha problema. I si no, pues, funciona de taquilla inversa. Tu arribes allí, si ve de gust, fiques la voluntat, i si no t'agrada la música, pues, no fiques res. És obert a tots. Esteu preparats per les crítiques? Esclar, això de la taquilla inversa... L'any passat va funcionar bé, eh? Sí, sí? Sí. Per tant, ho vau fer bé. Sí, i vas anar amb Cabra Boja o hi vas anar amb Requiem l'any passat? Amb Cabra Boja hi vaig tocar, Cabra Boja. Sí. Però també vingueres amb Calidoscopi, no? Amb Calidoscopi, sí. Sí, també, també vaig estar amb per l'Aran. Sí. Per tant, diguéssim que series un músic mercenari en el teu sentit, eh? Sí, la veritat. Jo dic que no m'han sentit de la paraula. Així és, així és. Sí, sí, no, però sí. Això és molt bo, és molt sa, i més a aquestes edats, no? Que puguis anar... En els músics n'hi ha una cosa que sí que m'he adonat, que entre ells, o sigui, no tenen problemes en canviar de grup, fer combos, d'ara vaig allà, o tocar junts. De fet, quan els vaig conèixer en el Festival Efervescent, en la Casa d'Andalusia, l'última cançó la tocaren tots els grups, junts a l'escenari, amb un instrument cadascun. O sea, perdó, amb un instrument igual per a dos. O sea, si n'hi havia una guitarra, hi havia dos guitarristes. Un agafava el màstil i l'altre... O sea, va ser una de les coses més boniques que he vist mai. Sí, sí, sí. O sea, va ser una cosa que m'ha inspirat, m'ha fet ganes... O sea, dic, ostres, jo vull participar. Hi ha una certa camaraderia, sí, sí, o germanament, sí, entre vosaltres. Molt, eh? I estàvem allà tocant grups de rock i en Fuera. Fuera, que sí, que és de Riudaura, també. Sí, sí. Que és de rap, o sigui, bueno, va estar molt bé. Sí, està sí, molt bé, aquesta fusió i tal. També això de fer vindre dos és perquè se crea allò. Clar. Entre ells fan pinya i se crea un ambient molt xulo. Trobeu a faltar espais per poder... A veure, sí, per poder tocar, sobretot, perquè hi ha poca demanda, tot i que estan sortint coses molt interessants que ens afavoreixen. I també, bueno, hi ha un problema, i és que no hi ha llocs on practicar la música. O sigui, no els assajos, els bucs, sí, no típics. No sé si vols explicar. No, tranquil. Si saps el mateix que jo. No, és que hi ha una iniciativa ara, sí, de grups aquests que estàvem parlant. S'ha quedat un buit generacional, i és que entren ara, doncs, hi ha 300 alumnes en l'escola de música, però no hi ha un lloc, igual que futbolista entrena i després juga, doncs no hi ha un lloc d'entrenar aquí en Olot. No hi ha bucs, no hi ha un petit format com estem creant en Riudaura, doncs a nivell comarcal no hi ha un espai d'una sala de 150 persones. Tal. Llavors, doncs, entre Stimberri, Estrus, Brega, el Fesol Fereste, Mà de Mantega, els Despentinats... O sigui, estem intentant fer un grup de gestió, de col·laboració, per a veure si són capaços d'impulsar i creixen en aquesta demanda que hi ha per part dels grups nous. Clar, perquè és això, no és només actuar, sinó també poder tenir espais d'assaig i poder tenir espais de... Sí, per compartir. Com t'hagis de ficar a tocar la bateria a la teva casa o al teu pis, bueno, és que està complicat. Ta casa no és problema, el problema són els veïns, que no tenen tu per res. En el teu cas no toques la bateria, toques el baix. Bueno, baix la guitarra i la bateria també. Ah, també. Sí, ostres, sí. La bateria és més complicada. Però és complicada, exacte. Baix la guitarra... Sí, t'ho pots gestionar, però sí. Sí. Però tot depèn de lo bé que es toquen els instruments, no? I ara penso, si toques, no sé, Moby Dick, per molt que la bateria em molesti, dius, home, m'agrada, no? No sé si voleu explicar alguna cosa més del festival o simplement convidar a la gent que ens està veient. Home, a mi m'agradaria agrair, sobretot, el Sergi Sala, a l'Anna, l'alcaldessa d'ara, per haver apostat perquè continuï. Això també ho hem de dir, que el festival va començar l'any passat, que hi havia un equip de govern diferent del que hi ha ara. Clar, clar. Era una cosa que l'Ajuntament ha de col·laborar, si no, no pot néixer, per a tindre una qualitat de so que els grups nous precisament no poden pagar-se. És el que aportem nosaltres. Ells aporten la música gratis, però nosaltres hem de fer-se càrrec d'altres coses. A les associacions, també ara tenim col·laboradors, Ràdio La Vall també va col·laborar, la Fogaina, o sigui, tenim els Berragassos que faran les barres esbocates.
O sigui, la comissió de festes entre tots. O sigui, per a mi és molt important també crear aquesta sinergia. I tant, i tant. I donar-les gràcies, per a mi això és una cosa que m'ha agradat. Doncs convidats esteu, 22 de març, 26 d'abril, 24 de maig i 7 de juny a Riudaura. Molt bé. Doncs, Nugget, Carlos, gràcies per passar per la finestra. A tu per convidar-nos. Que vagi molt bé. Vinga. Igualment. Doncs tanquem la finestra d'aquest dimarts, demà hi tornem. Gràcies.